Victoriós retorn de l'AXE a Eivissa en Espretet, tot i sa manca de públic. Els eivissencs guanyaren amb molt de patiment el Sant Martí Adrianenc en un duel directe per sa permanència divisió de plata i que es va poder veure en directe a través de sa TEF. El 27-26 final és una bona mostra de sa igualtat en un partit en què l'Eivissa va començar amb molts dubtes. De fet, en els 5 minuts de partit perdia per un gol a 4. Per sort, els d'Antilves es referen i gràcies a uns bons atacs i una defensa més entonada aconseguiren posar-se per davant 7-5. Els catalans, però, saberen donar-li sa volta en el marcador gràcies a un inspirat Pol Gutiérrez, màxim golejador dels catalans en 6 dianes. Els eivissencs amb molta feina no deixaren que el Sant Martí agafés avantatge i pogueren anar en els descans amb empat a 15. En el segon temps, la igualtat va ser màxima i cap dels dos equips va agafar una diferència de més d'un gol fins en els últims 10 minuts, moment en què l'AXE Eivissa va pitjar l'accelerador i gràcies a l'eficàcia anotadora d'Iriarte, màxim golejador del partit amb 8 gols, i el pivot Bernàrdez, amb 5, aconseguiren una renda de 2 gols a poc d'arribar en el final, un avantatge suficient per aconseguir 2 punts vitals de cara a salvar la categoria. Tilves no va voler forçar sa màquina amb Vicente Sancho, que només va sortir per llançar els penals, ni amb l'argentí Basualdo, amb molèsties físiques i que es reserva pel decisiu partit del pròxim cap de setmana contra l'Alin, equip que està empatat a punts amb l'Eivissa, tot i que ha jugat un partit més.